Jo sóc Maite i us volem recomanar uns llibres. Jo recomanaré tres llibres i bueno, el primer d'ells és d'un autor que m'apassiona, que es diu Xavier Bosch, i es diu Algú com tu. És una història d'amor entre dues persones que es troben i que ja no se separaran mai més. Des del primer moment, i a cop d'ull podríem dir oi, és una història romàntica com una altra, però no. És una història altament sensible, que l'autor sap narrar d'una manera molt bella, i dolça, i que amb un llenguatge molt àgil i fresc que et convida a llegir-la, que t'enganxa i la fa molt atractiva. Puc dir-vos d'esta novel·la que realment combina molt bé la sensibilitat cap a l'art, cap als llibres, cap a la música, a la vegada que hi ha moments en què quan estàs llegint tens que fer una pausa de la profunditat de sentiments que es diuen en un moment determinat, fer una respiració profunda i reflexionar. També, molt sorprenent va ser per mi, aquest autor, de veure com és capaç de narrar d'una manera espectacular els sentiments i emocions femenines. Després, l'altre llibre, que és el mateix autor, que ha sortit ara fa poc i estic llegint, que es diu Paraules que tu entendràs. És la història de tres parelles que són amigues, que ronden la cinquantena, i que sembla que estan consolidades per sempre. Però sota la mà del protagonista, que es diu Xavier Vera, veurem que baix d'aquesta calma realment hi ha molta solitud, moltes mentides i dobles vides, que l'autor ens fa arribar d'una manera molt sensible i apassionada. Realment és una història que arriba a l'ànima. I l'últim llibre que us vull recomanar és el molt enyorat Carles Capdevila, que es diu Educar millor, que és un recull de converses de diferents mestres, psicòlegs, pedagogs i altres, que fan reflexió sobre el món educatiu. És una lectura fàcil, amena, i que convida a reflexionar sobre aquest món, tant a mares, pares, com a educadores i educadors.